tenim reforços i ens en ocuparem nosaltres d'alguna manera. Kluke! Andropó! Mano de cor! Ràpid, correu! És això. Aquests nanos sempre estan lluitant. Lluitant per allò que creuen que han de protegir. Sense rendir-se. Per obrir el seu propi camí. El gran Vermilion sempre va lluitar per protegir la dama Prímula. La dama Prímula. Tot això estava escrit, Furiosa. Anar fins al món superior és la part final que m'ha tocat. Com a oracle. No. No pot ser. No pot ser que sigui això. Dius això, però saps que ella mai de la vida veurà amb bons ulls aquest futur. La pressió que ha de suportar tenint en compte l'edat que té és una càrrega que no ens podem ni imaginar. Furioso, t'asseguro que arribarà un dia que tu també entendràs el significat de l'oracle. M'ho va ensenyar en Vermilion amb el seu exemple. El destí és un camí que s'obre a cadascú. En Vermilion coneixia el tràgic destí de la dama Prímula. Era per això que sempre va lluitar per canviar-lo. I en canvi, jo... Però què? Se li ha parat! No sé pas què és el que heu premat, però ja s'ha acabat. Jo no n'estic tan segura. Vosaltres dieu que riu bé qui riu darrer. Ens veiem. Com? Han desaparegut. El llançament és d'aquí l'est! Ràpid, pugeu! Per fi! M'ho ha arribat a temps! I això no hi és. No pot ser! 4 minuts pel llançament. Sisplau, tanquin la porta. Què? Què ha dit? No, espereu-vos. Encara falten tripulants. Però si no anem a... No tancarem fins a l'últim moment. Deixeu la porta oberta. Que no m'arrobeda! Xiu, no hi va. Ara ja ho he entès. Ja he entès per què en Vermilion es va sacrificar. Ja entenc el significat real de la nostra lluita! Per això mateix, he de creure i confiar en aquell noi. En el noi que en Vermilion li va encarregar la seguretat de la Prímula. En Xu! Arma de roca! Minuts pel llançament. Arribaran? Vinga, corre! Xu! Ei! Però es pot saber què fas! Xu! Ha malvingut! Xu! Apanya't! Però... Xu! Corre! Xu! De pressa! No podem esperar més. Tanco la porta. I en Xu? Xu, ràpid! Mano, corre! Xu! Que venim! No! Xu! Noi! Prímula! Amics! Perfecte! Som dintre! Molt bé. Cadascú al seu seient. Tot vostre, va! Jo marxo! Perfecte, ja hi són. Tot plegat ha sigut prou divertit. Però ara... S'ha acabat, nanos! No! Xu! Ara no! No pot ser! Maleïts! Mare! És inútil! Ja no hi som a temps!
Espasa Brionac! Limitador fora! Ara veureu. Furiosa! És força bo! Però al cap i a la fi és una lluita inútil. Vermilia, dóna'm més força! Però, d'on l'ha tret aquesta força? Que aquesta llum guiï fins a bon port el destí de la sacerdotessa. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què.